tornem al dijous i ho fem per preguntar sobre el cas Gürtel a la Comunitat Valenciana i les declaracions d'esta setmana. I tu, què opines? Ricardo Costa, pues diga que sí que n'hi havia finançament il·legal. Que paguen tots. Tot el que es cachorissat a la presó i fins que no tornen els diners que no surten. Creus que això serà possible, lo de tornar els diners? No. No, perquè no estan tornant, no es torna a ningú. Home, si és de veres me pareix molt mal, però se té que mirar que siga de veres. Pot ser una estratègia de defensa... Claro, claro, claro. O una mentira per defendre's ell. Estic un poc desinformat d'aquest tema, entonces no puc parlar molt, però per exemple, em pareix que són uns caradures. És una cosa que ja sabien tots, tampoc ens va... pillar desprevistos. El que és lamentable és que la justícia funcione com funcione. ¿Sorprendido o era algo como que se sabía? O... A ver, sorprendida tampoco, porque es que ahora ha salido mucha mierda, quiero decir, en todos los sitios, pero más o menos siempre que va a mandar, siempre va a robar, porque está visto. Da igual el partido político, es algo da como... igual, que sea socialista, que sea el PP, pero yo siempre veo que meten la mà. Que en les pròximes eleccions això pesarà o el ciutadà ja estem... Jo penso que sí que va pesar. Perquè estan un poquet ja farts de tanta corrupció. Penso que sí. Que tenim confiança després de tot això en els polítics, que se pot tindre o com ho veus? No, jo l'he perdut. M'estic dient a la dona que ja no vote, en el que me queda de vida ja no vaig a votar a ningú. No, perquè... Estem catalogant-los a tots en el mateix acte. La gent ha perdut un poc la confiança en els polítics? Això està més que clar. I creus que en les pròximes eleccions la corrupció passarà a factura o que ja estem farts d'això i ja mos donem? Ja da igual tot, o sigui, ara ja da igual perquè com van a fer-ho tots, o sigui, en vez de quejar Pepe, que sé que siempre roba, que furta un altre, ja està. Como no confías en ellos, piensas siempre que ahí hay siempre algo bajo que, claro, ellos lo van a tapar, nunca te van a decir no. Y como valenciano, ¿cómo lo has vivido? Que esto fuera algo común en... Pues lo vives mal, porque te sabe mal que confíes en gente y luego que te la den. Que València vaja en nom de tots per a mal, no per a bé. Perquè sempre que és València, és per lo que siga, per mal, no per bé. Entonces me sabe molt de mal. La corrupció, esta última època en València, ha hagut ara, ha hagut abans i n'hi haurà després, i no més en València, en tots els llocs n'hi ha, i siga del partit que siga. El poder és corrupte i s'ha acabat.